Comprensió oral. Cicle inicial. Text 1. El misteri del bosc encantat. En Pau i la Laia eren dos germans molt curiosos. Un dia, mentre passejaven pel bosc prop de casa seva, van descobrir un caminet estret que mai havien vist abans. Amb molta curiositat, van decidir seguir-lo. Després de caminar una estona, van arribar a un arbre gegant amb una porta petita. En Pau, amb valentia, va trucar suaument. De sobte, la porta es va obrir sola. Els germans es van mirar sorpresos i van entrar amb cautela. A dins, van trobar una biblioteca plena de llibres brillants. A cada llibre hi havia una història màgica. Quan en van obrir un, les imatges van començar a moure's. De sobte, un esquirol amb ulleres els va parlar. Benvinguts a la biblioteca encantada. Aquí cada llibre amaga un secret. Si voleu sortir, heu de trobar el llibre que parla de vosaltres. Els nens van començar a buscar entre els llibres. Finalment, en van trobar un amb els seus noms a la portada. Quan el van obrir, un remolí de llum els va envoltar i, en un instant, ja eren fora del bosc, davant de casa seva. Ha estat increïble, va dir la Laia. Sí, però. Creus que algun dia podrem tornar? Va preguntar en Pau amb un somriure. Moltes gràcies. Fins aviat.